Després aquí també us he preparat que es vegi bé el vestit de ta mare, de la boda, que aquest ha sigut un treball de buscar els materials per donar-li aquesta elegància, innocència pel concepte del personatge. I també allà tenim una altra faldilla que està tota pintada capa per capa, que és el que ell demanava que fos el vestit, per exemple, del primer acte. Sap greu, no tenien aquí els fracs de Dimon o de l'Àngel, perquè tinc aquí el figurín, ja els veureu suposo més endavant, amb la funció, amb altres fotografies, el resultat de treballar construir el teixit per poder després fer la prenda. I crec que ha sigut un treball que el fet de tenir-ho així tot tan proper i de que ell ha estat molt implicat en el tema de confecció i tot, hem aconseguit que el resultat sigui bastant el que havia dit en un inici i fins i tot han anat aportant cosetes que ens van anat fent una miqueta cada vegada més interessant. També es pot assajar aquí, es poden valorar si hi ha coses que funcionen o no funcionen, es poden modificar. I encara que ha estat molt poc temps, perquè han sigut 3 setmanes de treball aquí en el teatre, jo penso que hem anat fent els passos per poder-ho fer una miqueta més rodonet. Amb l'escenografia i tot és bastant impactant.